Alan Humany i el Carlos Zamora, veu i guitarra, dos grans músics de Viladecans, acompanyats pel grup musicovocal del cor Som i Serem, ens ofereixen aquestes dues peces. No hi ha un primer instant i ferit per les lletres, amb música de Josep Humany i lletres del poeta viladecanenc Salvador Obiols. No us vaig esperar més. Rebem-vos amb un fort aplaudiment. No sé si et sentiu, perquè jo no em sento gaire, però bueno, això volia dedicar-li, evidentment, al Salvador, que fa uns poemes espectaculars. Si no l'heu llegit, us el recomano moltíssim, i és el que sempre em diu, que em dona la llibertat total, perquè jo agafi els seus poemes i s'hi posi la música que jo cregui que va amb aquell, programa, amb aquell poema. Però ell sempre em diu que hi ha alguns poemes que a mi li agradaria més o que ell triaria i jo trio uns altres. I la veritat és que jo, el que li contesto al Salvador, que jo no trio els poemes, són els poemes els que em trien a mi. Quan me'ls llegeixo, els trobo tan bonics, tan perfectes, tan ben feta aquella mètrica i tan preciós que no composo, em surt sol. I per això li vull agrair moltíssim al Salvador, m'agradaria molt. He intentat, a veure si podeu llegir les lletres perquè no us les perdeu, perquè possiblement a vegades jo vocalitzo malament, i que això, us recomano moltíssim els poemes d'en Salvador Obiols i espero que us agradi la musicalitat que els he donat. Moltíssimes gràcies. Ni un instant darrer, pensar